Les pistes municipals Paco Águila continuen amb la seva travessa per aconseguir la millora de les instal·lacions i la renovació del material. La Unió Gimnàstica Esportiva es troba en una situació crítica perquè el nou retard les obres de remodelació i homologació que haurien d'haver començat aquest octubre no començaran fins a l'any vinent. Que des del 2015 tenim les pistes que estan sense homologar i va passant el temps, l'Ajuntament sembla ser que no troba la fórmula i estem al 2024 i encara no s'ha solucionat un tema que portem amb un pressupost aprovat des del 2019. La UGE es va reunir fa dues setmanes amb l'Ajuntament per poder conèixer l'estat de les obres i expressar el seu malestar amb aquest nou retard. Durant la reunió, l'Ajuntament va demanar un llistat a l'entitat de tot el material que necessiten renovar per tal de poder tenir-ho abans de les obres. Recordem que el material de la Unió Gimnàstica Esportiva fa més de 9 anys que no es renova i que les instal·lacions no acullen una competició des del 2015. I això suposa una pèrdua considerable d'ingressos per l'entitat. Que cada cop tenim menys material i ara estem en una situació totalment crítica. No podem aguantar dos anys menys. Competicions més o menys a l'any, fins al 2015 el club tenia uns ingressos entre 2.000 i 6.000 euros a l'any. Clar, portem 9 anys. Si es pot calcular fàcilment els diners que el club està deixant d'ingressar en tot aquest període. No? Estem perdent socis contínuament, està sent un goteig constant. Per altra banda, l'Ajuntament ha expressat la seva voluntat d'agilitzar al màxim els terminis i destaquen que mai havien arribat tan lluny en el procés. Ara per ara, el procés es troba en una fase de contractació amb l'elaboració dels plecs tècnics. La UGE calcula que les obres no podran començar fins al segon trimestre de 2025.